Via Verda, la mobilitat sostenible a Catalunya Informació. Amb Joan Garcia. Avui un pàrquing intel·ligent per carregar patinets elèctrics amb energia solar i eòlica que han dissenyat dos alumnes de grau mitjà de formació professional del Col·legi Salesians de Sarrià a Barcelona. La idea, una estació de càrrega per treure el màxim partit d'energies renovables i generar energia neta. Eric Santiago, alumne de grau mitjà de mecanització. Nosaltres el que vam començar a idear seria un pàrquing elèctric per patinets elèctrics que es poguessin carregar amb energia sostenible, amb plaques fotovoltaiques i una part que sigui eòlica. Era una necessitat, i més aquí en aquesta escola, ja que molts alumnes venien de fora de Barcelona i veiem que el pàrquing de patinets sempre estava ple. El sistema, un dispositiu que utilitza electricitat generada només per panells fotovoltaics i per un aerogenerador que converteix l'energia cinètica del vent en energia elèctrica. Miguel Murillo, alumne de grau mitjà d'instal·lacions de telecomunicacions. Tenim dos sistemes, un sistema fotovoltaic que emmagatzema l'energia en bateries i un sistema eòlic que també emmagatzemem per utilitzar el que necessitem. Si no se necessita, té un sistema que només emmagatzema i si necessita, doncs estem utilitzant aquesta energia que és sostenible. Una instal·lació segura. Té un sistema de seguretat on cadascú s'ha d'identificar prèviament i després has de posar el teu codi o mitjançant una targeta, una identificació, s'obrirà un box que és personal per una persona. Cadascú arriba amb el seu patinet, amb el seu carregador i endolla el seu patinet guardat, doblegat i tancat amb seguretat. Lògicament es pot instal·lar a qualsevol lloc. Les plaques solars haurien de tindre una inclinació de 37 graus, com marca la llei general de sostenibilitat aquí a Barcelona, i també encarada al sud, que és per on surt el sol. Un projecte multidisciplinari i alineat amb l'esperit del Col·legi Salesians de Sarrià. Miguel Ángel Buendía, tutor i professor de mecanització. Han fet molt bona feina, estan desenvolupant un treball molt maco. A més, de que han fet intervindre en el projecte també altres cicles, altres alumnes, han coordinat, diguéssim, tot aquest treball, amb la qual cosa amb més valor afegit. L'escola recolza aquest projecte de ple perquè el tema de sostenibilitat, per exemple, és un dels punts principals en què està apostant l'escola. També fan mobilitat sostenible. El grup La Pau amb la primera ambulància elèctrica de l'Estat. La cooperativa catalana que es dedica al transport sanitari ja té dues primeres ambulàncies del tot elèctriques. Circulen per la zona metropolitana nord i pel Baix Maresme per fer transport no urgent. Fem Vallès amb la proposta de crear una oficina pel transport de mercaderies en tren. L'Associació d'Entitats Econòmiques i Socials promou una millor mobilitat i el desenvolupament de la comarca i ha proposat al Ministeri de Transports crear una oficina que coordini el transport ferroviari de mercaderies al tram Vallèsà del corredor mediterrani. La finalitat seria assessorar les empreses per promoure el canvi de la carretera al ferrocarril, per reduir emissions de CO2 i abaratir costos. Cabify amb el servei de motos elèctriques. La plataforma de multimobilitat comença a oferir motos elèctriques a Barcelona per a autònoms i microempreses. Ho planteja com a nova alternativa al transport urbà després d'haver fet una enquesta on es valoraven els serveis de motosharing per l'agilitat, per moure's per les ciutats i les facilitats a l'hora d'aparcar. Hem de tendir a promoure la mobilitat escolar sostenible, desenvolupar el concepte dels camins escolars allà on es pugui per fomentar els desplaçaments a peu de manera autònoma i segura. Via Verda, disponible al podcast i a catradio.cat.